Com va, com anem? Anem a veure una cosa. Tots ho tenim clar. Les xarxes socials, sovint, són un niu de fens, són un autèntic fumeter. Però de vegades, si grates bé, trobes documents que són una joia y que te ayudan a entender el món. Fuimos del 7 al 12 de junio, que para nosotros es la fecha perfecta. Sí, aquí tenim una atleta que ha vengut 6 dies i 5 nits a Mallorca i que t'explicarà com fer-ho per no gastar-ne ni 5. Empezamos con los vuelos ida y vuelta desde Madrid por 70 euros. Los compramos en octubre de 2024. Gastar pot dos vés a Mallorca, a Palma en concret, a Barcelona, allà on vulguis, a qualsevol lloc turistificat, sembla difícil, però a poc a poc ens n'adonarem que és sobretot difícil per residents, per ells, no? El alojamiento de 5 noches en un hotel Adults Only de 3 estrellas a 5 minutos de la playa, con desayuno y cena incluido, 468 euros para dos, es decir, 234 euros por persona. Lo reservamos con un año de adelanto por Booking. Sí, ho has vist bé. 5 dies d'hotel, només els han costat 234 euros per persona. Alerta, fan pinya, van en grup i lloguen un cotxe i el cotxe els surt. El coche de alquiler para los 6 días fue de 100 euros, más 175 el seguro contra todo riesgo. En total, 55 por persona, ya que lo dividimos entre 5. Vols saber què s'han gastat en menjar? A restaurants, a supermercats, fins i tot, això. En comida no gastamos nada, ya que teníamos el buffet del hotel. 0 euros, perquè què fan? S'atipen el dematí, s'atipen el vespre i durant el dia aguanten. Amb oferta cultural, això. Lo único que pagamos fue la entrada a las cuevas del Drac, que fue 17,50. Varen fer un accés que no arriba a 18 euros. La qüestió, vols saber què ha portat aquesta gent una setmana a un indret tancat com Mallorca? En total, el viaje nos salió por aproximadamente 400 euros por persona. 400 eurillos per persona. En el final, mos haurem de plantejar. La gent que vivim a indrets turistificats per aventura, mos convé més partir i planificar en temps i venir-hi de vacances. Te n'adones de qui hi guanya i de qui hi perd en tot això?